Doncs acabem de veure aquesta obra de Beckett, que ens ha agradat molt. Estem amb la Júlia, amb la Marina, amb el Javier i amb l'Eladio. Que a mi em passa una cosa, que no sé amb qui empatitzar més. Us passa això? La gent us diu això? Perquè, esclar, comences empatitzant tu, però acabes empatitzant també amb ella. Clar, és la idea. Bueno, és el bo que no hi ha bons i dolents, sinó que hi ha ficades de pota per tot arreu i d'altra banda, és veritat que de vegades la gent empatitza més amb les seves ficades de pota o microagressions capacitistes d'aquesta que es parla, perquè fins i tot tinc amics perquè no en són conscients i una mica el text les posa de relleu i el meu personatge reacciona amb això, però bueno, per això és l'obra també. Molta gent que vingui a veure l'obra segurament igual es trobarà amb aquest concepte d'agressió capacitista i a alguns els agafa una mica així. Ens expliqueu? Sí. Què és? Jo tampoc hem après moltíssim fent aquesta obra i t'adones de les torpeses que et comets a vegades sense cap tipus de mala fe, simplement perquè no tens l'argot o no t'has posat mai a la pell, que per això serveix també aquesta obra, que això que dius, no, aquí empatitzem. Molta gent diu, ostres, tinc una sobreestimulació, però jo crec que deu ser per això que has dit. Empatitzes amb tothom i això normalment no sol passar, perquè està tot tan explicat des de tants cantons, no? Sí, i crec que trenca molt amb els estigmes que podem tenir, no? I llavors al final veus totes les llums i les foscors de tots els personatges, que al final tots som llum i foscor i tots tenim moltes cares, no? I és el xulo, no? Hi ha els bons, els dolents, i sí, és això, és molt interessant. També empatitzes amb ell, per la superfeina que fa. Jo la veritat no sabia que portava tants anys. Pensava, per això li he preguntat abans, dic, no serà la primera vegada que ho fas, no? Perquè si ja és d'Òscar. Vull dir, l'obra com que és curta però intensa i dinàmica, això també et suposa una superfeina extra, perquè normalment tot va una mica més calmat, no? Sí, normalment sí, el que aquesta obra el que sí que té d'interessant és que té l'accessibilitat. Jo soc intèrpret de llengua de signes i tots els passis de l'obra són accessibles, vull dir que són accessibles per persones sordes signants i també per persones cegues, perquè té l'accessibilitat treballada d'una forma creativa i inserida dins del que seria l'espectacle. Ella fa l'audiodescripció i ella sí que no és intèrpret d'audiodescripció. No. Que té un desdoblament que déu-n'hi-do. Sí, però bueno, juguem a fer-ho des de la Clàudia, que és l'assistent de l'Eladio. Assistent personal. I això que és molt bonic, això que sempre és que a mi m'al·lucina això de la sobreestimulació, perquè clar, ella no només fa l'audiodescripció de les coses que veiem, sinó també de les que no veiem per aquells que sí que hi veuen, perquè d'això va una mica això que deies, no? De víctimes, agressors, vull dir que a vegades tots tenim bastantes mancances. Es parla molt dels assistents. Al principi a l'obra, clar, els primers minuts tu veus que, evidentment, la mare d'ella necessitarà un assistent perquè ella no pot. Però en realitat arribes a la conclusió de que potser sí que en determinats moments, però potser... No facis spoiler. No, però que potser no cal assistents, no? D'acord. No. D'acord. Bueno, potser o sigui, no caldria assistents en molts casos, que potser et pots valdre tu mateix. Sí, això almenys en molts moments de l'obra no és això. Sí? Bueno, el tema és, o sigui, jo entenc el que et dius, o sigui, precisament el capacitisme que deies abans, és quan es considera que el normal és tenir totes les capacitats. El capacitisme és quan es considera que el normal és tenir totes les capacitats. Fem un breu de pedagogia. I llavors, tot el que se surt o que no tens totes les capacitats aparentment visibles, llavors se surt de lo normal. Llavors, una mica l'obra parla de que aquestes microagressions és quan precisament detecta això i ens tracta com, per exemple, una de les microagressions capacitistes és la infantilització, tractar les persones que tenen alguna dificultat com si fossin nens i hi ha d'altres que s'expliquen a l'obra. Llavors, precisament el que parla, però més enllà de tot això, és que tot forma part de la diversitat, que el normal és ser diferent, que estadísticament podem parlar de coses més comunes o més diferents, però que tot forma part de la normalitat. I també voldria fer incís que més enllà del tema de la diversitat funcional,
es parla també de les vulnerabilitats, quan a l'hora d'expressar sentiments o acceptar els sentiments hi ha altres coses que es veuen. I el tema de l'assistència personal, evidentment sí que necessitem, jo mateix necessito perquè tinc dificultats a l'hora d'aixecar-me, però entenc el que tu deies, que no és que sigui per tot, que també necessitem una autonomia, una independència. I això que acabes de tocar també, que a mi m'ha tocat, això, la vulnerabilitat. És a dir, que no som capaços de moment de... Som tan vulnerables a situacions noves. Sí, coses que no t'has plantejat mai i en un segon la vida... Et canvia, no? Sí, i està molt bé perquè, clar, aquí podem veure tots els punts de vista, inclús el de la persona... Bueno, és que nosaltres, de fet, tots sabem que qualsevol moment pot ser l'últim moment de la nostra vida i no vivim tota l'estona pensant que ens hem de morir constantment. Vull dir que també és molt humà no estar pensant tot el rato que em pot passar alguna cosa així, però és que ens pot passar tota l'estona. I que sigui per fer-te gran, de fet. Exacte. Si tot va bé, serem grans i tots tindrem diversitat funcional perquè necessitarem som diferent o algun tipus d'ajuda. Som absolutament codependents, ens adonem fins que hi ha diferents nivells. Hi ha diferents nivells, i emocionals i de tot. I també parlar de les cures, que és molt... Sí. Vull dir que està present en es cuida, llocs, els límits. Sempre hi ha un moment a la vida que tu cuidaràs i hi haurà un moment de la vida que t'hauran de cuidar tu, perquè és la llei de la vida. I és bonic també, que al final ens necessitem i... Tot això passa a l'obra. També passa un duel dialèctic entre els dos dels personatges que no conseqüència és molt divertit. És dramàtic i divertit alhora. Tot això i més podeu veure a Oficina de Vida Independent, aquí a la Beckett, on hem parlat amb els quatre protagonistes, que nosaltres hem après coses, però, bueno, que deia la Marina al començament, ells també, a mesura que l'han anat preparant o que estan vivint les funcions, doncs també l'hauran. Moltes gràcies a tots. Gràcies, llarga vida a l'obra. Gràcies, Marga. Un cop més.